Espectacular nit de cremar a València. Les flames més vives que mai pel fort vent que ha bufat han devorat 750 falles. Els bombers han estat amb tots els sentits en alerta. Els perímetres de seguretat s'han augmentat i en la majoria dels casos s'ha eliminat els castells de foc. I com ja és una tradició, les llàgrimes han sigut inevitables, com cada nit de Sant Josep. L'emoció embarga en el moment culminant de la festa. El foc acaba amb les falles 2007, les més cares de la història. Els que més saben ja apunten que al 2008 el cost de la falla guanyadora podria fregar, si no el supera, el milió d'euros, 166 milions de les antigues pessetes. Poques cremades es recorden tan difícils com la que acabem de viure. El vent ha fet que se suspenguen els castells pirotècnics, però no el plaer de veure consumir-se 760 falles només a una València ciutat milimètricament controlada pels bombers. A les 3 de la matinada el foc ja ha convertit en cendra la major part dels 800 monuments que complien fa només uns moments la ciutat de València. Acaba així una nit molt llarga, una nit molt complicada de cremar per als centenars de bombers que han treballat esta nit en el control de les flames a causa del vent. Un vent que ahir de vesprada ja complicava i molt la situació per a les falles d'especial i que va fer caure en alguns casos alguns dels elements del remat. Amb precaució, però també amb el coneixement que donen molts anys, entenent-se amb el foc, els bombers apaguen les flames de la falla de Convent Jerusalem. La plaça es queda menuda i els monuments cauen per ordre i sense incidents. A pocs metres, les falles, enclavades en carrers estrets, tenen més dificultats per acabar-se en foc i no provocar sinistres. El vent bufa en contra d'una nit de cremar on 760 monuments van a ser ja memòria de la festa. A la falla del Pilar no s'ha fet castell pirotècnic. La seguretat ho mereix. La situació de la falla és un poc, fa que complica un poc més la intervenció un poc nostra, però tenim experiència ja de molts anys, enviem els mitjos adequats per a poder assumir este risc i bé, la circumstància addicional del vent ens ha fet que un poc impedirem la llançada del castell. Els perímetres de seguretat s'amplien, però l'espectacle no minva. 300 bombers a València complixen amb estos incendis provocats i apagats amb eficàcia. A Nou Campanar, les ratxes de vent superen en alguns moments els 60 km per hora, però la falla marinera, primera en premis enguany, es crema amb resolució. A l'Ajuntament de València, la falla de Tots espera el toc d'avís de la fallera major. I les flames fan camí ordenat com en estos dies de rebombori manifest. Qualsevol fallero o fallera, qualsevol valencià, viure-ho també en el seu carrer, en la seva plaça, la seva comissió, també és el seu punt emblemàtic de viure en sentiment la nostra festa, la festa de les falles. La falla gran i la falla infantil han anat desapareixent a poc i al mateix ritme la fallera major infantil de València ha complit amb el requisit d'una nit de cremar, plorar per unes falles que ja són història. Si eres d'Orange i tens un mòbil 3G, connecta't via mòbil a Canal 9. Envia un SMS amb la paraula Videosports al 222 i quedaràs subscrit al nostre servici d'alertes.